OMIC, em sona molt, però ara no puc dir-te el que és l'OMIC. No. No, pero me suena. L'OMIC del teu municipi és el servei de consum més pròxim al ciutadà. Respon als teus dubtes, t'orienta en els teus drets, media entre el consumidor y la empresa. No, he contactado con ellos por vía internet. Educar per a conscienciar. En l'OMIC formem i eduquem sobre consum responsable. Impartim tallers tant en els col·legis i instituts com a col·lectius adults. Exactament no. Companyies grans que tens problemes, vas allí y te solucionan. Una factura del móvil una vez me cobraron por demás y ellos me lo solucionaron y me devolvieron el dinero. En l'OMIC no sols tramitem reclamacions, també t'informem sobre els teus drets com a consumidor per a no haver de reclamar després. Informar per a prevenir. Reclamar per a solucionar. Tens un problema amb la teua companyia de telèfon, gas o llum? Vols retornar un producte i no saps si tens dret? Quina garantia tenen els productes que compres i quins drets et dona? Necessites orientació per a comprar de manera segura per internet? El teu principal dret és la informació. Aquests i molts altres dubtes es podem resoldre a l'OMIC. Consumeix amb responsabilitat.